L'objectiu del Fòrum de Teologia és la trobada en si mateixa de persones que estan implicades en treball social i que viuen des d'una espiritualitat a vegades confessional i a vegades laica, però profunda, i que es troben massa soles, que es troben amb dificultats de fer tirar endavant la seva entitat i alhora la necessitat de donar-ho a conèixer. O sigui, moltes d'aquestes entitats d'alternatives econòmiques o socials estan naixent i és necessari o és important que la gent es conegui. I per tant és fer xarxa, la voluntat de fer xarxa i de viure aquests valors profunds de la persona. El primer fòrum que es va fer vam escollir el lema de és un moment oportú, en el sentit de realment ja fa 4 anys, en el moment de la crisi, era un moment oportú per posar en comú experiències alternatives. El fòrum d'ara fa 2 anys era som més els que ens creiem com una experiència resultant del que aquí vam viure. I el fòrum d'aquest any és la crisi no només no acaba sinó que s'aprofundeix i per tant hi ha sectors que segueixen caient en el pou, diguem-ne, de l'angúnia o de la desesperació, de la falta d'expectatives i per tant cal lluitar per l'esperança. Un fòrum com aquest és important perquè de la multitud de persones que treballen en aquest moment a Catalunya com a societat viva dintre l'aspecte general de la crisi, hi ha una reacció d'una societat de la base, molt de base, molt de petites entitats i de petits grups que treballen buscant alternatives, però que estan molt aïllats, o molt aïllats o patint la possibilitat de subsistència perquè hi ha les subvencions o perquè hi ha els recursos de la gent o perquè l'increment de demandes socials. Per tant, hi ha molta gent que viu això i ho viu amb angúnia. Això és una finestra oberta perquè la gent pugui mirar una mica més enllà de la seva casa, de la seva dificultat, de la seva entitat i sigui capaç de respirar. I trobarem una multitud de tallers, una xarxa, un eixam de tallers, fins a 68 tallers, amb dues grans vessants. La vessant d'intervenció social, des d'un punt de vista de mirar la societat, mirar la pobresa, mirar la infància, les dificultats que té, i aspectes concrets i alternatives concretes, des de la banca ètica, fins al món cooperatiu, fins a la creació d'empreses, fins a les formes d'intervenció davant de la pobresa social en general, no? I trobarem l'altre vessant de tallers que són més d'espiritualitat o bé de pregària contemplativa o bé d'aspectes de la dimensió religiosa del món evangèlic, del món budista, del món protestant o del món musulmà. El missatge final és que aquesta societat catalana molt torturada per molts aspectes, és, malgrat tot, una societat molt viva, molt que reacciona, que segurament no arribem a tot arreu, però que cal connectar amb els sectors de base. No, la transformació social, absolutament imprescindible, no vindrà de les institucions, vindrà de la base i només vindrà dels esforços continuats que la base vagi fent.